A València, finalment, l'alcalde va poder celebrar un ple extraordinari a l'Ajuntament. Però els militars tenien a punt un últim ensurt. Hi havia nervis i tensió, i sobretot quan tinguérem una trucada sobre les 4 de la matinada dient que tornava una unitat per al carrer de la Pau, i va haver una tensió molt forta, molt forta. 5 minuts després se va desfer perquè se n'havien girat cua, no? A les 12 del migdia, Tejero i Pardo Zancada firmaven la rendició, mentre alguns guàrdies civils fugien per les finestres. Havien estat 18 hores de por, la jornada més dura de la democràcia. Abans de marxar, Jacinto va haver d'acomiadar els diputats. Es van formar a cada banda, en aquest pati del mig, a la porta, on estava la porta del Congrés Vell, i es van formar les dues bandes. I em va vindre al cap això de les orques caudianes, que és una cosa típica que feien els romans amb els exèrcits quan els derrotaven, que els feien com una humillació, que era fer passar per enmig dels homes armats, no? Una darrera humillació. Aquest homenatge es va fer entre els dos edificis del Congrés, d'amagat del públic i dels periodistes. Primer van voler fer sortir les diputades i haig de recordar que les dones es van indignar molt perquè van dir que era un acte totalment masclista, haver-se passat la nit segastrades com els homes, i que a l'hora de la veritat haguessin de sortir elles per allò, la gentilesa espanyola, no? Estaven indignades amb tota la raó. Estaven demacrats, molta gent. Jo crec que en aquell moment es va sortir tota la tensió i tal, la pell, alguns estaven grocs, absolutament grocs, no? I tota la roba arrugada. I vam passar amb una gran dignitat, sense córrer, ningú va córrer. Vam passar molt a poc, i un dels diputats em va dir fill de puta, que això em recordo a veu baixa, al passar em va dir fill de puta. I em van donar ganes de plorar. I bueno, les famílies els rebíem, les famílies i els amics, jo hi estava amb el Raimon Obiols i vam abraçar doncs, els diputats, que clar, vulgues que no, es havien passat tota la nit allà. El 23F vam tenir una sort molt important, que no hi va haver ni un mort. Jo crec que això també ha ajudat molt, perquè això que podia haver sigut un problema molt seri per a Espanya quedés com una pantomima. Para muchos militares eso fue una vergüenza y un ridículo. Y como consecuencia de ello yo creo que es a partir de ese momento una aceptación total de la democracia y aquí ya no se puede volver atrás. Y eso es un tablón que llevamos encima muy difícil de levantar. Aún no se ha levantado ese tablón de las Fuerzas Armadas y de la Guardia Civil del 23F. La gente cree que es la realidad, pero la gente sigue con el 23F, sigue que estos no son de fiar, no sé què, hay que limpiar. La tarda de l'endemà, el 24, el rei convoca els partits polítics espanyols. Mai no he sabut el que van parlar en aquella reunió, no? UCD, Aliança Popular, socialistes, comunistes, hi són. Nosaltres no. Crec que és un tracte que no mereixíem, sincerament. Bé, aleshores, després d'això ve una cosa que ja havia començat abans, de tota manera, no? Que és una certa regressió autonòmica. Front a l'opinió pública, la corona va prendre posició en defensa de la democràcia contra el cop d'estat. I això va afavorir, naturalment, molt la corona. Fins i tot a pensar si el cop d'estat no es va fer per afavorir la corona. Josep Maria Campos va ser alcalde de Montcada durant 20 anys, amb el PSUC, amb el Partit Comunista, amb Esquerra Unida i Alternativa i amb Iniciativa per Catalunya. L'any passat el van nomenar alcalde honorífic. Ricard Pérez Casado ara és el president de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Després del cop va ser interrogat pels militars per no haver seguit les ordres de Milans del Bosch, però no van arribar a fer-li el Consell de Guerra. Lluís Reverter, gràcies a la seva mà esquerra amb els militars, l'any 82 va formar part del Ministeri de Defensa amb Narcís Serra, després del Gabinet de Presidència del Govern, i ara és el secretari general de la Fundació La Caixa. 8 mesos després del cop, Jacinto Antón es va treure el casc de policia militar, va acabar la carrera de periodisme i ara treballa al diari El País. Arran del 23F no el deixen entrar al Congrés dels Diputats.
El 3 de juny de 1982, el Consell Suprem de Justícia Militar va dictar les sentències dels 33 colpistes. Antonio Tejero va ser condemnat a 30 anys de presó i expulsat de l'exèrcit. Al desembre del 96 va sortir en llibertat condicional i no ha volgut parlar mai del 23F. Milans del Bosch també va ser condemnat a 30 anys i expulsat de l'exèrcit. Va sortir en llibertat provisional el juliol del 90 i va morir 7 anys després. El van enterrar a l'Alcázar de Toledo, ja que l'havia defensat durant la Guerra Civil. Alfonso Armada va ser condemnat primer a 6 anys i després a 30. Finalment, l'any 88, el govern el va indultar per motius de salut. Des de llavors, viu al seu Pazo gallec, on es dedica a cultivar camèlies.